ens arriba la mostra aquí a l'hospital ens poden arribar mostres de sang o bé mostres de teixit. El que fem és tallar-lo, fer uns talls, quedant-nos només amb el que és el tumor. Si hi ha teixit sa no el considerem. I llavors d'aquest tumor fem l'extracció de tot el material genètic. Sabem ara que els tumors no són tots iguals. Un càncer de pulmó, no tots els càncers de pulmó són iguals, per exemple, sinó que hi ha càncers de pulmó amb un gen o un altre que pot estar alterat. I segons quin és el gen que està alterat, tenim fàrmacs diferents que poden funcionar bé en els nostres pacients. I és per aquest motiu que tot el que és l'oncologia de precisió és molt important perquè podem seleccionar millor el tractament per a cada pacient concret i individual. Els tractaments específics contra gens alterats en general donen molta millor resposta, almenys durant un temps, i en casos on hi ha molt benefici pel pacient.